Aquí no sé si us hi fixeu, el nivell de l'aigua ja es veu bastant amunt. I una de les coses curioses que es veu més quan passes per aquí és que hi ha una verdor esclatant. Hi ha una verdor fantàstica. Hi ha molt de verd, per què? Perquè, clar, quan ha marxat l'aigua, què ha quedat al fons? Doncs ha quedat uns gruixos impressionants de sediments. De sediments que no us explico, ja veureu un sediment. I tots aquests sediments, doncs a la que plou una miqueta, com que hi ha molta matèria orgànica, les plantes de seguida creixen. Llavors es veu aquests paisatges de verdor que són fantàstics. Però diguéssim que aquí hi ha estrats, i quan tinguem que eslimpar una miqueta per acabar de passar a les voreres, el riu passa aquí i hi ha un record realment molt macos que han quedat submergits, tot això sempre està sota l'aigua. Això és el tomb de Casserres. Dalt està el monestir de Casserres. Quan vam poder passar per allà vam donar un tom al salt del Cabrit, i vam entrar per la barrancada del salt del Cabrit i aquí també tots són sediments. Imatges molt maques. I una cosa curiosa és que, clar, quan baixa, els sediments, clar, baixa l'aigua, llavors tenen els sediments i el riu no passa, el riu s'ha d'obrir baix pels sediments. Llavors el riu torna a erosionar els sediments i fa tota una sèrie de meandres boníssims per dintre d'aquests sediments. Amb repetons, realment molt maco. Aquest no és el Ter, aquest és el que arriba al Ter, aquest sí que és el Ter. Aquí arribàvem de la... no sé com es diu la riera que ve del salt del Cabrit i que va per al Ter fins al meandre de Casserres. I el riu, clar, el que sobrepassa entre els sediments, que són aquests passadissos de Vera Sant Miguel Quem i els rocs, lligues i tot, el riu té passat en xocolata pura. Xocolata pura. La xocolata no tenia res. Per què? Perquè estava portant dintre del riu, que entrava relativament net, erosionava els sediments i s'estava carregant de tots els minerals impossibles i per haver no es podeu fer creus. I tot això s'anava cap al petit toll d'aigua que hi havia. I aquí ja es cap que hi havia arribant a Romà, de Sau, tot arreu que queria,